La municipalització de l'aigua és un fenomen en augment. Al Maresme, 5 poblacions, Mataró, Arenys de Munt, Argentona, Llavaneres i Vilassar de Dalt, ja la gestionen directament i 3 més estan en procés de fer-ho. Ahir, però, el Consell Comarcal del Maresme va crear un nou servei que, per una banda, incrementa la part pública del que es coneix com a subministrament en alta, és a dir, el tram des que es capta l'aigua, es tracta i es porta fins als dipòsits municipals, però per una altra obre la porta a gestionar l'aigua dels municipis que li vulguin delegar aquest servei. I aquí comença la polèmica perquè ho ofereix des d'una empresa mixta público-privada. Des de les entitats i municipis que treballen perquè tota la gestió de l'aigua sigui pública no entenen que el Consell Comarcal tiri ara per aquesta via. L'aigua és un dret humà, no és una mercaderia. És un bé que hem de gestionar com un bé escàs. Per tant, no és un servei que hem de facturar i vendre al màxim, sinó al revés. L'hem de posar en mans d'aquells que tenen interès en vendre'n el mínim possible. Per tant, no és raonable que aquest servei estigui en mans d'operadors privats que viuen del seu benefici, viuen del seu lucre. Des del Consell Comarcal asseguren que això és el que poden oferir en aquest moment. És a dir, nosaltres haguérem volgut anar a un escenari 100% públic perquè seria l'ideal i era el que volíem. Per tant, no tenim recursos propis per poder engegar ara mateix una empresa 100% pública. Què fem? Doncs durant els primers 10 anys aquesta empresa serà majoritàriament pública en un 60%, un 40% privat. A partir d'aquests 10 anys ens podem plantejar passar a 100% pública. A les crítiques d'haver aprovat el nou servei a 5 dies de les eleccions, expliquen que si no ho feien ara s'arriscaven a no arribar a temps al juny del 2024, quan acaba l'actual concessió.